Hola, et presentes a l'examen del CEU de la Siacova? Si és així, queda't perquè ara t'explicaré els exercicis de triar la resposta correcta de l'examen de gener de 2022. Comencem! Bé, abans de començar amb les explicacions, has de saber que per entendre-les correctament has d'haver estudiat la teoria exigida en el nivell C1. Si encara no ho has fet, pots estudiar-la en el curs online de anaclasses.com o bé, preparar-te amb els nostres docents en classes particulars. Tens tota la informació més avall en la descripció. Doncs bé, comencem amb l'examen de gener de 2022. El primer text que hi trobem és «Els homes també es maquillen». La pregunta número 1, l'opció correcta és la C, en. La preposició que necessitem és en, ja que així fa referència a una època de la història. Sempre que tinguem el nom propi d'alguna etapa històrica, com per exemple en l'antic Egipte, i aquesta etapa té article i després el nom propi, com l'antic Egipte, l'antiga Grècia. Així, abans de l'article necessitarem la preposició en. Bé? La pregunta número 2, l'opció correcta és la A, tot i. Tot i és un connector que significa a pesar dels. Bé, l'oració quedaria: tot i els perills que comportava per a la salut, a pesar dels perills que comportava per a la salut, bé, ja que alhora que significa al mateix temps i car és atès que. Bé, però són funcions que no necessitem en esta oració. Molt bé, la pregunta número 3, l'opció correcta és la C, mig, ja que així fa referència a la meitat, ja que l'oració diu i un mig somriure, és a dir, no un somriure sencer, sinó mig somriure, la meitat d'un somriure. Per què? Doncs perquè medi sempre fa referència a un ecosistema, a un lloc en què es viu, i mitjà és mitjà de transport, mitjà de comunicació, bé? Sempre alguna cosa que et porta d'un punt A a un punt B. Molt bé, la pregunta número 4, l'opció correcta és la C, ara bé. Ara bé és un connector de contraposició, com tanmateix, no? Així, si vas a l'oració veuràs que és la que millor queda, ja que diu està parlant de la bellesa i el poder i això és el mínim que necessita un anunci de cosmètica convencional per a seduir les clientes. Bé? I ara, de sobte, introdueix una idea contraposada. Ara bé, tanmateix, aquest anunci no el protagonitza una top model. És a dir, estava parlant de bellesa i poder, anuncis que normalment fan top models, però en aquest cas no era així. Per això, com que contraposa idees, necessitem un ara bé, un tanmateix, i consegüentment no seria correcte perquè consegüentment és com dir per aquest motiu, per aquesta raó, o per contra és totalment al contrari i tampoc encaixa. La pregunta número 5, l'opció correcta és la A, de les granellades. És una pregunta de lèxic i les granellades són les erupcions, els grans que poden aparèixer una vegada acabes d'afaitar-te. Bé? La pregunta número 6, l'opció correcta és la C, mentre. Mentre, per què? Doncs perquè mentre indica durant el temps en què. I si mires l'oració, així en la número 6 posa i tot això ho poden aconseguir mirant-se a l'espill mentre s'apliquen el maquillatge amb un sol dit. És a dir, durant el temps en què s'apliquen el maquillatge amb un sol dit. Per què no és mentrestant? Perquè mentrestant també té el mateix significat de mentre, però mentrestant no queda bé en tal com està construïda l'oració. Perquè si dius o poden aconseguir mirant-se a l'espill mentrestant s'apliquen el maquillatge, no encaixa bé. Bé? Així necessitem un mentre, també és correcte mentres. I mentre que és una expressió que oposa idees, bé? Oposa idees totalment contràries, cosa que no és així en l'oració. La pregunta número 7, l'opció correcta és la B, hi pot haver.
Esta és la típica pregunta en què la gent s'equivoca, perquè pensem que el i es tracta d'un pronom feble, i no. Així tenim una pregunta del verb haver-hi, d'acord? El verb haver-hi sempre porta el i. Aleshores, l'opció B és correcta perquè pot haver, podria ser correcta. Hi pot haver o pot haver-hi, bé? La i pot anar davant o darrere. Però no fa la funció de cap feble, és el verb. La pregunta número 8, l'opció correcta és la A, en, és a dir, la preposició en. Disculpa, preposició no, el pronom feble en. Per què no és el feble i o la combinació dels dos? Doncs ves a l'exemple i posa. Una enquesta publicada recentment per una consultora estratègica ja donava pistes. Molt bé, quin és el verb de l'oració? Sempre hem de fer la mateixa pregunta. Preguntar què al verb de l'oració. Molt bé, preguntem al verb. Què donava? Pistes. Molt bé, pistes seria el complement directe. El complement directe el tenim. Però donava pistes de què? De quina cosa donava pistes? Esta és la informació que falta. Com que la informació que falta està introduïda per la preposició de, necessitem el pronom feble en. Bé? Perquè l'oració sense el pronom feble seria una enquesta publicada recentment per una consultora estratègica ja donava pistes de per quina raó els esportistes o perquè la cosmètica masculina és interessant com a negoci, no? És a dir, ja donava pistes de la raó, del motiu, d'acord? Molt bé, la pregunta número 9, l'opció correcta és la B, estela. Una altra pregunta de lèxic, per què és estela i no estel o estrella? Doncs bé, estel i estrella són sinònims, seria l'astre, que es veu al cel, i estela així fa referència a el rastre que deixa un astre. En aquest cas no fa en sentit literal i parla de el rastre, bé, que deixa. Per això l'opció correcta és la B. La pregunta número 10, l'opció correcta és la a la vegada. A la vegada significa al mateix temps. L'opció B no és correcta perquè així faltaria la preposició a. Podríem dir a la vegada o a tothora, però falta la preposició a. I a l'hora separat té un sentit diferent, és el moment de fer alguna cosa en el moment en què. La pregunta número 11, l'opció correcta és la B, prescriptors. Una altra pregunta de lèxic. Els prescriptors són els que influïxen en la decisió de compra dels consumidors, no? Que és a això que fa referència en l'oració. Bé? Molt bé. La pregunta número 12, l'opció correcta és la A, biaix. Un biaix és una preferència, d'acord? Així en l'oració diu, el maquillatge no té el biaix de gènere que als països occidentals, no té la preferència de gènere, d'acord? Caliu és a la basca, quan fa molta calor dient quina basca fa o quin caliu, i tarannà és caràcter, és un sinònim de caràcter. La pregunta número 13, l'opció correcta és la C, de fet. De fet, és un connector que afirma, és a dir, està afirmant el que s'ha dit anteriorment. I no obstant, i si més no són correctes perquè són connectors de contraposició i així no necessitem contraposar. La pregunta número 14, l'opció correcta és la A, sí. Pregunta de pronoms febles. Per què necessitem el pronom feble i? Doncs perquè ves a l'oració i posa. Sumava Jackson Yi. Molt bé. Fixa't que davant del número 14 tenim la coma, és a dir, així és on comença l'oració que hem de mirar. Quin és el verb de l'oració? Sumava. Molt bé. El verb seria sumar-se, no? Es sumava Jackson Yi. Molt bé. Es sumava Jackson Yi on? On es sumava? Al seu elenc d'ambaixadors o d'ambaixadores. Bé, aleshores, la informació al seu elenc no està en l'oració. És una informació, un complement circumstancial que comença per la preposició a. Per tant, necessitem el pronom feble i.
I com que tenim el pronom se, s'uneix i queda sí. Si sumava Jackson Lee. La pregunta número 15, l'opció correcta és la B, doblar. Doblar perquè així significa multiplicar per 2. Conformar-se a la meitat del mercat si pots doblar els clients potencials, és a dir, doblar o triplicar, d'acord? Doblegar significa doblegar el colze, doblegar el genoll, i fer dobleg és quan el pantaló, un camalet va llarg, fas un dobleg. Molt bé, passem a l'exercici 2 i trobem el text de la conservació dels aliments. La pregunta número 16, l'opció correcta és la A, en el, i també han donat com a correcta l'opció C, el, ja que sempre que tenim un any en xifra hem d'usar en, el o en el, d'acord? Al més la xifra de l'any sempre és incorrecte. La pregunta número 17, l'opció correcta és la A, se'n va alegrar, ja que així el verb alegrar-se sempre és alegrar-se d'alguna cosa, d'acord? Aleshores és un verb que sempre va precedit de la preposició de. Com que no està la informació de quina cosa es va alegrar, necessitem el pronom feble en, d'acord? Podem dir, es va alegrar de el que siga o se'n va alegrar. La pregunta número 18, l'opció correcta és la A i la B. Així també van donar com a correctes les dues. En la pregunta número 18, si et fixes en l'oració, posa el de 12.000 francs que havia instituït el govern francès per a qui trobés un sistema de conversió dels aliments. Molt bé. Així, realment, necessitaríem o bé un relatiu tònic per a fer referència a una persona, que seria per a qui, bé? O bé, un fals relatiu. Seria per al cuiner o per a l'home o per a la persona que trobés. Aleshores, jo posaria per a qui o per al que seria un fals relatiu. Aleshores, aquesta és una pregunta un poc controvertida, per això han donat com a correctes dues opcions i és un poc controvertit. Molt bé, la pregunta número 19. L'opció correcta és la C, coent, ja que així està fent referència a una acció. Bé, posa l'oració fent moltes proves, Apert va descobrir que coent una mica de menjar i posant-lo, és a dir, el següent element també és un verb en gerundi. Per tant, ens dona la pista que està parlant d'accions. La pregunta número 20, l'opció correcta és la A, suro, ja que el suro és el material que s'utilitza per a fer els taps. Necessitem un substantiu, no el verb, que seria surar, o surea, que seria l'arbre. La pregunta número 21, l'opció correcta és la A, ni tornaren. Molt bé, així tenim doble pronom feble. Mirem per què necessitem el pronom feble en i el i. L'oració diu: Pasteur va explicar-ne la base científica. La calor destruïa els microorganismes i el segellat impedia que... Molt bé, així seria. Hem de mirar. El segellat impedia. Molt bé, què impedia? Que tornaren, el verb és tornaren, que tornaren a entrar. Què impedia que tornaren a entrar? Així no només hem de mirar un verb, sinó tots els verbs. Què impedia que tornaren a entrar? Microorganismes. Microorganismes és el complement directe indeterminat. Així ja tenim el pronom feble en. Molt bé. Impedia que tornaren a entrar microorganismes on? Al menjar. D'acord? Complement circumstancial introduït per la preposició a. Per això necessitem el pronom feble i. Si els juntem i posem l'ordre correcte, queda ni tornare. La pregunta número 22, l'opció correcta és la B, se-li, ja que fa referència a ell. Bé?
ja que si mires l'oració posa a un comerciant britànic anomenat Peter Durant se li va acudir, és a dir, què se li va, què se li va acudir? Fer el mateix. Molt bé. Aquí, a Peter Durant, com que és complement indirecte, necessitem el li. I el li sempre és li. No s'apostrofa, no desapareix la i, aleshores per això l'opció correcta és la P. La pregunta número 24, l'opció correcta és... disculpa, la pregunta número 23, l'opció correcta és la B. I va patentar-ho. Bé, perquè així necessitem el verb en passat. En aquest cas tenim el verb en passat perifràstic. Va a patentar-ho. El anar a com a funció de futur sempre és incorrecte, esta la descartem, i patentant-no, el gerundi així no és necessari. No és una acció en procés, sinó que estem parlant d'una acció passada. La pregunta número 24, l'opció correcta és la A, sobretot. Sobretot va junt, en valencià, així que és l'única correcta. La pregunta número 25, l'opció correcta és la C, cisell, ja que necessitem esta paraula com a lèxic, perquè cinyell o cintrell són cordes, cordó, i no és la paraula que necessitem. La pregunta número 26, l'opció correcta és la A. Pot ser, ja que així necessitem que tant el pot com ser facin la funció de verbs. La pregunta número 27, l'opció correcta és la C, en el fet que, d'acord? Ja que l'opció B seria un relatiu tònic i no ens fa falta, i l'opció A sempre és incorrecta. La pregunta número 28, l'opció correcta és la A, pel que fa a, ja que així necessitem un connector i pel que fa a és l'únic correcte i l'únic que encaixa en el context, ja que l'opció B en quant a és incorrecte perquè quant a és correcta sense la preposició en i cara a significa en vista a i no és el context que necessitem. I la pregunta número 29, l'opció correcta és la C, amb què? Així necessitem un relatiu tònic per fer referència a el material amb què, també seria correcte dir el material amb el qual. Bé, l'opció B sempre és incorrecta i amb el que és un fals relatiu i en aquest cas no necessitem un fals relatiu. I la pregunta 30, l'opció correcta és la B, per què? Ja que si necessitem un per què junt, no separat, perquè no és una pregunta, i el doncs així no concorda. Molt bé, doncs passem al tercer exercici, l'exercici de les oracions. I la pregunta número 31, l'opció correcta és la B. Siente. Bé? Siente. És una expressió que si mires l'oració posa siente d'amics. Normalment sempre usem d'amics, moltes vegades la construcció de l'oració es fa al contrari, primer usem l'expressió de la preposició de més el substantiu, d'amics, siente, d'acord? Perquè eixe en està substituint d'amics. Molt bé. La pregunta número 32, l'opció correcta és la A, de. Així necessitem la preposició de perquè sempre que en l'oració diu ahir vaig comprar una camisa blanca i una de quadres. Per no repetir la paraula camisa, una camisa blanca i una camisa de quadres, doncs usem la preposició de. També podem usar-lo en altres exemples com tinc un retolador blau i un de roig. D'acord? Sempre que evitem aquestes repeticions, usem la preposició de. L'expressió a quadres seria un castellanisme i en, doncs no s'utilitza. Molt bé, la pregunta número 33, l'opció correcta és la A. Que nerviós que està. El que, quan expressem una exclamació, eixe que no porta accent. Només porta accent quan és una interrogació. La pregunta número 34, l'opció correcta és la C. Si haguéreu sabut.
si haguéreu sabut. Si et fixes en l'oració inicial de no hauríeu anat, en cas de... Així tenim una oració condicional. Aleshores, quan comencem una oració amb un sí, indica que iniciem una oració condicional i és el que necessitem. D'haver sabut seria castellanisme i de saber també. La pregunta número 35, l'opció correcta és la B. La funcionalitat del qual. És correcta l'opció B perquè així necessitem un relatiu possessiu, és a dir, així el relatiu no fa referència a la funcionalitat, no. Fa referència a l'aparell, és a dir, m'han regalat un aparell molt estrany. La funcionalitat del qual, la funcionalitat de l'aparell, desconec. D'acord? La pregunta número 36, l'opció correcta és la C. Per a què? La construcció per a i què amb accent només és correcta quan volem saber quina és la finalitat o la funció d'alguna cosa. En l'oració inicial posa que acaba d'arribar la teva germana. Ignore la finalitat de la seva visita. No? És a dir, ignore per a què ha vingut. La pregunta número 37, l'opció correcta és la A. Pretengueu. Pretengueu és el subjuntiu perquè les ordres indirectes necessiten sempre el present de subjuntiu. D'acord? La pregunta número 39, l'opció correcta és la C. Com més. Com més. L'expressió que en castellà deien cuanto más, en valencià és com més. Quantes més és castellanisme i quan més tampoc és correcta. La pregunta número 39, l'opció correcta és la C. Los en cap. Així tenim pregunta de pronoms febles, de complement directe i indirecte. Molt bé, l'oració original diu no volia deixar cap vinil a les cosines en aquestes circumstàncies. Reformulem l'oració. En aquestes circumstàncies no volia deixar cap. Què no volia deixar? Cap vinil, complement directe indeterminat, pronom feble en. A qui no volia deixar cap vinil? A les seues cosines, complement indirecte, pronom feble els o, com que va darrere del verb, es converteix en guionet los. No volia deixar los en cap. I la pregunta número 40, l'opció correcta és la B. He caigut. El verb caure en valencià no és un verb reflexiu, per tant és incorrecte dir m'he caigut i l'opció C, que té un pronom i un feble, tampoc és correcta. Molt bé, espero que tots els dubtes que tenies abans amb les explicacions d'ara t'hagin quedat clares, així que moltes gràcies per quedar-te fins al final del vídeo i ens veiem en el següent. Adeu!